Hola, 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 hola. Molt ràpid. Velocitats actuals dins de Poblat. Sí? Primer, aquí posa nuevos límites de velocidad perquè aquest quadre és de quan va sortir això. Sí? Ja porta alguns anys, això en actiu. Primer, 20 km per hora, vies de plataforma única. Acera i carrer estan al mateix nivell. Si estan al mateix nivell dins de Poblat, 20 km per hora. 30 km per hora, vies amb un únic carril per sentit. Sí? Un sentit o dos sentits, però un únic carril. I la cera a diferent nivell, 30 km per hora. 50 km per hora, vies de dos o més carrils per sentit de circulació. Vale? Després tenim autopistes urbanes, com la Ronda Litoral o la Ronda de la Barcelona, que poden arribar a 80 km per hora. Són autopistes urbanes. Val? Felicitats, culers. Avui estem molt feliços, eh? Seguim. Visca el Barça.